En la primera part hem parlat de com preparar el contingut de l'elevator pitch. En aquesta segona part parlarem de com comuniquem el nostre discurs de l'ascensor. I el primer que ens preguntem és quines són les claus d'un bon orador? Què creieu? Que un bon orador neix o es fa? Doncs són les dues coses. Hi ha oradors que de manera innata tenen la facilitat de convèncer-nos amb el seu discurs i la bona notícia és que també es poden desenvolupar aquestes habilitats per convertir-nos en un bon orador. En algunes ocasions ens trobarem que aquesta comunicació, tal com hem parlat en la primera part, no té per què ser directa d'una persona, sinó que pot ser que sigui un públic més ampli, com poden ser presentacions davant d'un grup de diversos inversors, business angels, o bé esdeveniments de networking, com pot ser en el BIT Barcelona, que podeu anar a presentar el vostre negoci. En tots aquests formats amb un públic més ampli, també podeu fer servir la tècnica de l'elevator pitch perquè d'una manera molt concisa, molt directa, podeu explicar el vostre projecte. Potser algú de vosaltres penseu que no teniu habilitats per parlar en públic o bé que no se us dona bé, però com ja he dit abans, es poden desenvolupar aquestes activitats i amb una capacitació adequada tots podeu ser bons oradors. La capacitat de parlar en públic es pot entrenar. Es tracta d'aplicar algunes tècniques i algunes estratègies que serveixin de guia al bon orador i que puguis aplicar durant la teva exposició. Així, amb una bona preparació metòdica, exhaustiva, tothom pot parlar en públic, però hem de tenir en compte que quan més breu sigui el discurs, més temps hem de dedicar per preparar-lo. Una frase que m'agrada molt de Harold Wilson, que va ser el primer ministre laborista britànic, va dir que preparar un discurs de 10 minuts em costa 2 setmanes. Un discurs d'una hora triga una setmana i un discurs de 2 hores el pot improvisar en qualsevol moment. Amb això deixa ben clar que quan més concís és el missatge, més ens ho hem de preparar i més clar hem de tenir les idees del que volem expressar. I amb això us puc assegurar que tenim 2 tipus d'oradors, els que estan nerviosos, com jo, i els que menteixen. Per tant, si preparem adequadament la presentació, tenim algunes tècniques que ens pot afavorir a tenir un discurs preparat i evitar els nervis. Alguna de les recomanacions que us puc donar és que abans de començar a parlar hem d'acceptar l'estrès i que és normal, hem de respirar. Fem una respiració profunda i amb això relaxem músculs, l'esquena, el coll i estem en una disposició més tranquil·la per poder començar a parlar. És important començar a parlar quan el públic estigui en silenci. Ens esperem uns segons, que també ens serveix per relaxar-nos nosaltres. I quan tothom deixi de parlar és quan podem començar nosaltres. Important, mirar els ulls i somriure. D'aquesta manera ens apropem al públic, ens ho fem nostre. I un truc per poder perdre la por a començar a parlar és memoritzar les primeres paraules que vols dir i dir-les molt lentament. I sobretot, practica, practica i practica. Davant el mirall, davant de l'ordinador, davant dels teus amics, davant qualsevol persona, la teva parella, persones de confiança del teu voltant i accepta les seves crítiques i pots afegir-les. Pensa que els teus errors són esglaons imprescindibles cap a l'aprenentatge. Encara que l'elevator pitch sembli una comunicació unidireccional, hem d'estar molt atent a qualsevol comunicació que ens pugui transmetre el nostre interlocutor, ja que ens proporciona una informació molt valuosa per poder adaptar el nostre discurs. Per això tenim una tècnica que és l'escolta activa. Segurament heu sentit parlar de lo que és l'escolta activa. No deixa de ser estar molt atent, escoltar i entendre la comunicació des del punt de vista de qui parla. És a dir, no només és escoltar de forma automàtica les paraules que diu, sinó sentir, escoltar els sentiments, les idees, el pensament, és entendre el que està explicant aquesta persona, és posar-nos en el lloc de l'altra persona, el que es diu, de posar-nos en les seves sabates. Hem d'intentar conèixer i saber què pensa, què ens vol transmetre amb la seva mirada, amb els seus gestos. Podem imaginar el que està pensant el nostre interlocutor quan nosaltres li estem presentant la nostra empresa. Hem d'identificar si es troba còmode, si està inquiet,
si, també l'ambient, si fa calor, si fa fred, si es mostra nerviós, si està mirant el rellotge, per tant, no ens està prestant gaire atenció, si mostra interès, o si no està atent, que està mirant cap a un altre costat o pensant en altres coses. D'això ja hi parlarem més endavant, en un apartat per identificar alguns punts en què podem trobar que el nostre interlocutor no mostra interès. Alguns elements facilitadors de l'escolta activa és una disposició psicològica i expressar amb la comunicació verbal que li estàs escoltant, potser per la comunicació verbal i també la no verbal. Amb la verbal podem expressar ja veig, expressions de què estàs afirmant, de què l'estàs seguint, que estàs escoltant el que t'està dient. O la no verbal, un contacte visual, mira amb els ulls, inclinació del cap, del cos, gestos que poden mostrar que tens interès en el que t'està explicant. Elements que s'han d'evitar, no ens hem de distreure, no hem de jutjar tampoc, no hem d'interrompre, l'hem de deixar parlar a l'altra persona. No hem d'oferir ajut ni suggeriments, hem d'escoltar, estem en l'escolta activa. No has de contar la teva història, has de sentir i escoltar la seva història i no contraargumentar. Algunes habilitats per escoltar activament és l'empatia i això ho podem fer parafrasejant, que és tornar a repetir el que ens acaba de dir, dient frases com segons puc entendre, vols dir que, o fer reforços positius, com resumir el que t'ha explicat, per fer-li saber al teu interlocutor de que has entès el seu missatge. Quan comuniquem, hem de ser molt breu, ens hem de concentrar en el nostre objectiu, en el que volem comunicar, i tractar els temes d'un en un. Primer parlem d'un tema i un cop tenim el feedback del nostre interlocutor podem passar a un altre tema. Hem de ser específics, concrets, precisos. Evitar les generalitzacions. No hem de dir tals com sempre, mai, no s'ha de dir. S'ha d'anar a concretar. I concentrar-se en l'objectiu que volem comunicar. En el nostre cas és aconseguir una entrevista o aconseguir que ens donin les seves dades o poder contactar amb el nostre interlocutor. Com diem en català, poques paraules i ben dites. I potser el punt més important que hem de tenir en compte és la comunicació no verbal. Hem de tenir en compte que comuniquem de dos tipus, la comunicació verbal i la no verbal. La verbal són les paraules, tot el que diem, que d'alguna manera és el que hem treballat en la primera part. En aquesta segona part treballarem el que és la comunicació no verbal. No podem evitar comunicar, comuniquem contínuament. La comunicació verbal només representa un 7% de la comunicació, és a dir, les paraules, el que comuniquem, el contingut, que sempre creiem que és el més important, resulta que només és un 7% de la nostra comunicació. En canvi, la comunicació no verbal representa un 93%. Per tant, hem de tenir-la molt present en la nostra comunicació, com expressem amb el nostre cos. D'aquesta comunicació no verbal del 93%, normalment es diu que la comunicació paraverbal és un 38% i la no verbal, tal qual dita, és un 55%. La comunicació paraverbal o el canal paraverbal és tot el que es refereix a l'entonació, al silenci, al to de veu, al ritme, tot allò en què projectes el teu discurs. I la no verbal engloba el que són el vestit, els gestos, el moviment de les mans, dels peus, la posició, la mirada, el somriure, l'expressió facial, el llenguatge corporal en general i les postures. Ja hem dit que dins de la comunicació no verbal tenim la comunicació paraverbal. La comunicació paraverbal representa aproximadament un 38% de la comunicació i té a veure amb la forma en què comuniquem, en la forma en què diem les paraules, en la nostra entonació, en el to de veu, com pronunciem, i és un factor molt important perquè podem mostrar sentiments. Quan estem enfadats, per exemple, tendim a parlar més alt o més ràpid i això pot afectar moltes vegades en el discurs i en el que volem transmetre. Quan estem enfadats, per exemple, tendim a parlar més ràpid i més alt, en un to molt més alt. Si sentim parlar alguna persona d'una manera molt ràpida i a un to molt més alt, ens podem sentir atacats i tenim la tendència a respondre amb frases curtes, molt categòriques. També podem descobrir que una persona està avorrida, ja que parlarà d'una manera lenta i monòtona.
La veu expressa la nostra comunicació no verbal i la nostra forma de ser. L'important no és el que es diu, sinó com es diu. Hem de tenir en compte també que un discurs massa monòton, sense alts i baixos, sense silencis, pot ser massa avorrit. A vegades hem d'aprofitar el nostre accent en les frases per poder cridar l'atenció o fer que el nostre públic no s'adormi, sinó que estigui pendent del que diem, d'aprofitar, per tant, aquests recursos que ens dona la veu. A continuació us volia mostrar alguns exemples de com la comunicació no verbal pot influir en el missatge que es transmet. La mateixa comunicació verbal pot tenir un missatge totalment diferent. Per exemple, podem dir: t'has descuidat al treball. Podem estar mostrant d'alguna manera que m'estàs prenent el pèl, que no és cert, que m'has enganyat d'alguna manera. Però també ho podem dir d'una manera en què mostrem una compressió de que ens sorprèn que aquesta persona no ens hagi presentat el treball. I podem dir: t'has descuidat al treball, com diem, mostrant aquesta compressió que no t'ho esperaves. O també, per exemple, una frase que podem dir: veig que no saps fer-ho. I mostrem que som un bon professor, que li volem ensenyar, que entenem que no l'entengui i volem que ho entengui. O podem dir: veig que no saps fer-ho. D'aquesta manera estaràs deixant-lo en ridícul davant de tothom. Per tant, la mateixa frase, les mateixes paraules, amb aquesta comunicació paraverbal, pot comunicar de manera molt diferent. Hem de cuidar molt com volem comunicar. I el factor més important per tenir controlat la comunicació paraverbal és el so. Els factors que hem de tenir en compte del so és el timbre, el volum, la vocalització, el to, el ritme i, finalment, els silencis. El timbre. El timbre és la qualitat que fa única la teva veu. Ens permet diferenciar-nos de les altres persones. No existeix dos timbres iguals, igual que no existeixen dues persones iguals. Els homes tenen un timbre més greu i les dones més agut. Però segons el missatge que volem donar, el podem modular una miqueta, encara que no el podem canviar, perquè, com ja he dit, és la nostra, és una qualitat que tenim innata. Si el to és greu, podem transmetre maduresa, confiança. No obstant, massa greu també pot sonar hostil, una mica fos, desconfiança, una miqueta de por. I una veu massa aguda pot ser fins i tot molesta, però pot ser també molt agradable, que transmetre tranquil·litat. El volum es genera a través de la força amb la qual expulsem l'aire a través de les nostres cordes vocals. Això determina que podem generar un volum més alt o més baix. És important aquest recurs perquè ens permet emetre un missatge d'una manera més clara. Una modulació del volum adaptat a les circumstàncies i a la persona a la que t'adreça s'associa amb seguretat amb la persona. Un volum massa alt pot molestar a la persona, per tant hem de tenir molta cura en la veu, com modulem i com la adaptem al discurs. Igualment, un volum massa baix potser no ens escolten, potser pensen que tenim poca seguretat en nosaltres mateixos. Per tant, el correcte és un volum que no sigui massa agressiu, però que ens doni aquesta confiança i que la persona ens pugui escoltar perfectament les nostres paraules. Un altre punt que hem de tenir en compte és la vocalització. La vocalització també es pot treballar. Hem de tenir una pronunciació clara, correcta, que se'ns entengui. Hi ha alguns exercicis que també podeu mirar per internet per millorar la vocalització. Un dels exercicis és posar-se, per exemple, un bolígraf en la boca, intentar llegir una frase o un paràgraf d'un llibre i després llegir-lo sense el bolígraf en la boca. Amb això s'aconsegueix millorar bastant la vocalització. Un altre factor del so és el to, que s'adapta a l'entorn en què estem dient el nostre discurs. Si el to és més familiar, serà més dinàmic. En canvi, un to més suau genera tranquil·litat. Per tant, el to l'haurem d'adaptar a la circumstància en la que ens trobem, el lloc i la persona en la que ens trobem, que és un dels factors que abans també havíem comentat. I el ritme. Si és massa ràpid no entendrem mai el missatge. En canvi, si és massa lent, potser el públic s'adorm. Per tant, el ritme ha de ser un ritme constant, però que no sigui massa agressiu i que no permeti que la persona perdi el fil del que estàs explicant. I potser el punt que menys importància li donem és als silencis.
I, en canvi, és un factor fonamental. Els silencis permet, primer, que puguis respirar, que això físicament ho necessitem, ens pot relaxar, i és també un punt clau per permetre que el nostre interlocutor pugui assimilar el missatge, que entengui, que reflexioni, i a tu també et serveix per reflexionar. A part que és un punt clau per fer pauses entre una frase i una altra, o aprofitar per fer preguntes, o per passar a un altre tema. Per tant, hem de saber incorporar els silencis en el nostre discurs.